Ara mateix són les 11 i 9 minutets, les 11 i 9 minutets a tallar. Benvinguts a l'Hores Extres, aquest és, ja saben, un magazín temporal que us refrescarà en aquesta època tan calorosa i que us acompanya per última vegada aquesta temporada a Ràdio Premià de Mar, en sintonia amb vosaltres a la 95.2 de la FM o bé clicant a www.radiopremiademar.org. 27a edició i última, com dèiem, d'aquest programa, que ja ha fet història i que mira, com sempre, el present més immediat. En aquest cas, des de l'escola La Lió, on ara mateix s'està generant un debat per millorar la nostra estimada... Gran plaer, eh? Gran plaer, bueno, que cada setmana lo hago porque me gusta. Doncs una màquina del temps que avui serà, bàsicament, municipal. Sí, una mica ja ho hem fet al començament i durant tota la temporada, diguéssim que he estat esperant el moment de parlar del visionari més important de la història per mi. Tens un pòster a l'habitació, no? No, no arribo fins a aquest extrem. No és altre que Isaac Asimov, però clar, se m'han passat les setmanes i al final no he trobat el moment. Per què? Doncs perquè avui vull parlar d'un esdeveniment que tindrà lloc el dimecres 8 de juliol i que té una atracció especial. La Festa Major 2009 de Premià de Mar. Toma fiesta. Vinga, doncs... Bueno, que vagi corrent al cava, no? Ja que estem de festa. Espera, ara d'aquí una estona. Abans de... Sí, venga, sube, que te gusta. Japo, el tio. Aquí també ve a la festa. Bueno, escolta, abans de començar, però, em vull treure el cuquet, aquest que tenia de Isaac Asimov, dir 4 coses ràpides, perquè vés a saber si la temporada que ve continua el programa i no puc parlar. S'ha acabat el temps, ja. Ho faré ràpid per no cansar, eh? Perquè és el teu compte, t'ho deixem fer. Isaac Asimov va ser un escriptor científic nord-americà d'origen rus que va néixer a Petrovic com el jugador de bàsquet i va morir el 1992. Va ser doctor en Ciències de la Universitat de Colúmbia i doctor en Filosofia. Va ser autor de notables llibres de divulgació científica i de narracions de ciència-ficció que li van donar fama internacional, entre elles la Sagrada Fundació, Jo Robot, Nèmesis, Viatge al·lucinant, somnis de robot i així fins a un centenar d'obres. Destaca per tenir una concepció cíclica del món i per a desenvolupar la teoria de la psicohistòria basada en lleis matemàtiques capaces de predir el futur. Escoltem declaracions d'Isaac Asimov, en anglès. Correcte, i si no són micromagins no són els autènticos. Ara sí, anem a parlar de la festa major de Premià de Mar. I és simplement una frase. És d'en Vicenç, que diu: heu provat mai de posar glaçons a la piscineta inflable? Proveu-lo i veureu quin plaer d'estiu. Glaçons a la piscina? Sí. Ostres! Ha de ser una piscina petitona. Una piscina plena d'aigua, suposo, i després posar-li glaçons extras. Vale, o si no te traes un glacial i lo metes. Glaçons extras, aquí, fent el joc de paraules, Molt bé, alguna resposta més? No, de moment no. Vale, doncs... La gent està a la platja, em Per cert, sembla. recordem que tenim el rellotge d'hores extres, amb el logo del programa, per la gent que vulgui tenir un present, allò que es diu, un presente, per emportar-se avui a l'últim programa. És un rellotge fabulós. És tan gran que no hi cap a la taula. No, perquè tenim moltes coses. Tenim el premi també. Al costat del pastís. Sí, senyora, tenim de tot. Bueno, escolta, Maria, què fas? És que m'ha marxat. Sí, va, el presentador s'ha marxat. 93 752 25 44 i el mail quin era? Hores extres @elclan.es, el clan amb cada cacà, eh? de clan. Clar que sí. Molt bé, doncs són les 12:11 i... Bé, un dels nostres oients més fidels durant aquests 26 programes ha estat el senyor Rostifell, però... Però què? Però què? Però sabeu qui és el seu creador? No. Qui és el guionista? Jo què sé. No? La nostra convidada d'avui és una dona molt pròxima a tots nosaltres perquè des de fa 12 anyets la veiem a Televisió de Catalunya. Una dona que ha demostrat contínuament que és una gran periodista, de molta credibilitat en tota la informació que ens ha donat. Actualment la veiem al capdavant del Telenotícies Vespre, junt amb Ramon Pellicer, i no només això, sinó que també la veiem presentant dalt d'un helicòpter el paisatge favorit de Catalunya. Senyors i senyores, en la 27a i última edició de l'Hores Extres, Raquel Sans, molt bon dia! Bravo, Raquel Sans! Bravo! Semblava que no, Bravo! Bravo! Bé, estàvem dient just en aquesta presentació... Així doncs, després de 27 programes i uns quants mesos, hem de dir que ha estat una amància no
encertada. El què? El què ha estat encertat? No ho sé exactament. Anem a sentir la Mància. No ho sé exactament. Anem a sentir-la. Hem saltat l'estrofa. Això és la predicció que va fer, te'n recordes, Pep? La primera traductista al programa número 1. Sí, és veritat. No llega a Julio. Però ja estem a 4 de juliol. Hemos llegado. O sigui, Mància no encertada. No, Mància no encertada perquè hem arribat a finals de juliol, home! Llegues a los Sanfermines ja, hombre. Principis de juliol. Pep. És veritat que no vais a llegar a finals de julio. És que també ho Doncs deia. hem arribat. És que també ho deia d'una manera, amb una poca ànsia. Jo, en canvi, necessito molta ànsia perquè, a veure, avui és l'última predicció, últim programa de l'Hores Extres, un programa també, Toni, ja t'han felicitat el teu aniversari? I tant. Sí, l'han felicitat. Bé, ens hem felicitat tots també per el guardó que se'ns va concedir a través de Ràdio Social de Catalunya. Sí, també, molt bé. Doncs, avui la Mància estarà dedicada es realitzarà amb ampolles de cava. Com? Amb ampolles de cava. Aquestes que tens aquí? Per celebrar-ho tot plegat, amb 3 ampolles de cava. El mètode és una combinació de diversos elements. A veure. Presents en l'acte de destapar una ampolla de cava. Ha de ser català, perquè si es fa amb xampany francès, no, les prediccions només afecten a territori francès. I vull dir, tampoc no interessa. De moment veiem Bé, 3 ampolles de cava a exacte. l'estudi. Hem de parar atenció al soroll que farà el suro quan surt. Si és net, si és brut, si és sec, si és nítid, si és contundent, si és sordo-huecado. Bé, no canvia res, és a dir, si surt el suro i prou. Això també influeix en la predicció, en el vaticini, el pronòstic, la profecia, l'auguri, la bonaventura, el pressentiment i la revelació que avui tindrem respecte a què passarà aquest estiu. Llavors, totes aquestes prediccions que diria que quedin gravades, perquè, és clar, això és com el CO2 que surt disparat. Val? Vull dir, es pot desfer etèriament per l'aire i les prediccions venen ametrallades, o sigui, venen a mansalva. Així que començarem sense més preàmbul, obrint la primera ampolla. A veure, fem un mullader ara. A veure. Atenció, no, ja veurem, això també Cuidao. Hòstia, que corri el cava, atenció, que venen les prediccions. Aquí. Per la primera ampolla, un estiu plàcid a Premià, festa major sense incidents, molta participació, veig moltes intoxicacions etíliques, veig augment de la concepció de criatures, o sigui, més vida. La gent, o sigui, estarà animada. La sorra de les platges es manté fins a finals de setembre. Ai, ostres! Ha sortit sola! Atenció, La segona ampolla ens diu, hòstia, bé, Zapatero i Montilla, a la grenya pels pressupostos, veig fractura social, hòstia, també veig un caos de bicicletes a Barcelona i moltes cornades a Pamplona, veig intoxicacions alimentàries al sud i un vaixell que s'enfonsa al nord, veig un segrest d'un personatge públic molt important. Això ens ho diu la segona ampolla que ha sortit disparada perquè ha volgut. Mare del senyor, tinc poc temps, anem a per la tercera ampolla? Sí, i respira una mica. Atenció, silenci. Ai, i respira una mica. Em poseu cava, sisplau. Ara Té, carinyo. Posem-me cava. Atenció. Molt vertical, aquesta. El soroll, la verticalitat, la velocitat a la que ha sortit el suro ens indiquen aquesta tercera ampolla que tenim. Tot això és el que passarà a l'estiu. Amb 2 o 3 mesos... Sí, exacte. Per tant, això ha de quedar gravat perquè, clar, les prediccions venen a raig com les bombolles del cava. Llavors s'han de prendre el vol. No hi ha temps de... Això no ho has fet tu per brindar? No. No s'ha predit mai tant en tan poc temps, No, però és una de les característiques de la predicció a través de l'explosió de la sortida dels suros de les ampolles. Gràcies també a tots. Vinga a buscar cava. A veure, entra el tècnic. Tècnic de so, que no té cava. Marc, vinga, tu també, felicitats, Fresc, home, ja que esteu brindant, jo dic, he de venir. He de venir a brindar. Anda, que no sabes. Algunes paraules? Em porta l'ampolla, Marcus. Vale, Em porta Algunes l'ampolla. l'ampolla que en sobren. Vostè hauria de fer Algunes un far, paraules, sí. Sorra? Avui no hi ha resum setmanal. Molt bé, doncs ara sí, ens anem acomiadant i ho farem amb un breu recull de les veus que han donat vida a aquests 27 programes. Des d'aquí us volem agrair a vosaltres, aquest fantàstic equip, la vostra feina i la vostra dedicació, i als nostres oients, la seva entrega incondicional per fer-nos costat cada setmana. A tu, Maria, home, si no passa res, si això era... Hem vingut aquí per passar Per fer-me un favor, no? Sí, a mi m'era igual. Dic, què hago, vengo o no vengo? Gràcies a tot l'equip que ha fet possible aquest programa i nosaltres marxem de vacances, però segur que tornarem a trobar-nos, com sempre, aquí, a la ràdio. Bones vacances, siguin feliços, que el món és més meravellós del que sembla, no? Sí, és meravellós el món. Gràcies per tot. I més si brindem, no? I a rebre. Clar que sí, a brindar. Hem de brindar. Alegria. Jo voldria brindar per la Raquel Sanz, que està a Buenorra. Va subiendo el cava ja, Doncs res, bones vacances i bona festa major, no, també? Ja que Sí, estem. bona festa major! Doncs ala, Vinga. adéu. Oh.